Jo em dic Maria Palma, soc de Barcelona, tinc 31 anys i soc acròbata. Fil és l'espectacle que estem a punt d'estrenar, un espectacle a duo que parla una mica de... Bàsicament parla de la por a fer coses, o de la por a no dir coses, o de la por a que et diguin coses que no t'agraden. La paraula fil vol dir fil, de cosir, o fil qualsevol. Fem servir una làmpara que pendula. Vam pensar que era una mica un fil com a unió entre dues persones. Vam anar a una escola de circ aquí a Barcelona, la Rogelio Rivel. Després ens vam anar a una universitat de circ que hi ha a Holanda, perquè a Europa existeixen les universitats de circ com l'enginyeria o el que sigui, doncs també n'hi ha de circ, de dansa, de teatre. I un cop estàvem a la universitat de circ i ja vam finalitzar una mica els estudis, teníem ganes de fer una peça llarga. Sempre havíem fet números curts de 5-7 minuts i vam començar a sentir que teníem ganes d'estar més estona a l'escenari i fer la nostra pròpia proposta llarga d'una hora. Em dedico a això perquè sempre m'ha agradat molt l'esport i les arts escèniques, i llavors després d'haver estudiat un cicle formatiu d'esports i l'INEF a Lleida, vaig descobrir el circ i em va semblar com la unió perfecta entre l'esport i la música, que concretament era l'art escènica que a mi m'agrada més, i ho vaig provar i em va enganxar. Em significa bastant perquè és la primera vegada que fem un espectacle, o sigui, no teníem ni idea de com es fa això i ara sí, llavors significa un aprenentatge bastant important.